Benvinguts en el programa Sal i Llum. La meva dona i jo fa 45 anys que som casats i, com podeu suposar, en aquest temps han passat moltíssimes de coses. Hem tingut 3 fills i 6 nets i també hem tingut les clàssiques discussions de matrimoni. Jo record que de jove parlàvem molt de l'educació dels nostres fills i moltes vegades no ens posàvem d'acord. Per tot això ho varen superar. Inclús actualment també tenim qualque discussió, i per què no dir-ho? No ens posem d'acord en que veurem quin temps hem de dedicar a la televisió, perquè ella troba que m'absorbeix massa i que la deix massa tota sola. Però què és el que fa que aquestes diferències se superin? Pues que hi ha una estimació molt fonda entre nosaltres dos, hi ha tolerància, hi ha comprensió, hi ha compassió en el sentit etimològic, i tot això està amarat per la nostra fe en Jesús de Nazaret. Avui parlarem del matrimoni cristià. El matrimoni cristià, abans de tot, és un sacrament. I un sacrament és realitzar una acció sagrada. En aquest cas, és l'unió entre un home i una dona que se casen per l'Església, aquí on Crist beneeix aquest amor i se fa present dins aquest amor. Però no com un tercer que ve a destorbar, diguem, la relació entre dues persones, sinó com qualcú que, a través del sacrament, li dona solidesa, fonament, cohesió, unitat, força per tirar endavant i per complir els deures com a casat. Com a sagrament, pròpiament dit, i com a contracte no davant l'Estat, que podria ser el matrimoni civil, sinó davant bé, que és el matrimoni cristià. La festa de la boda, de dia que se casen, comença que seva, quan se vesteixen, quan és fotògraf, segueix a l'Iglésia, és a dir, la part del sagrament de l'Iglésia no és un parèntesis on els novis hi són perquè han de ser, només faltaria, però no importa que hi vagin els familiars, bastes quatre testimonis, sinó que és una festa més, és una gran festa, i que després la festa pot acabar a el que seria el banquet, el sopar o el dinar, però que també té importància seria a ser conscients de que és una festa que és de ser per l'Iglésia. Estava en un moment difícil en referència a tot el que és el matrimoni, sigui civil, sigui religiós. És un moment amb molta dificultat i serà del matrimoni cristià encara és una dificultat més. Per què han de fer papers, per què han de fer coses per unir a dues persones que s'estimen? La base d'una bona relació és que hi hagi comunicació entre la parella, no?
i que quan, bueno, que quan sorgeixi un problema, pues que el sabíem solventar. Avui en dia veiem tota la problemàtica que hi ha, la poca duració dels matrimonis, pensem que és això, que és falta d'enteniment, falta de comprensió, falta d'aquesta comunicació, de poder accedir les coses una a l'altra sense que això suposi una discussió, sense que això suposi una brella. Esther y Roberto, ¿habéis venido a contraer matrimonio libre y voluntariamente? Sí. ¿Estáis dispuestos a amaros y respetaros durante toda vuestra vida? Sí, estamos. ¿Estáis dispuestos a recibir amorosamente a los hijos, a educarles en la fe de Jesús y de la Iglesia, a vivir vosotros esa fe en Jesús por la que habéis venido a casaros aquí en la Iglesia? Sí. Roberto quiere recibir a Esther como esposa y promete serle fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, y así amarla y respetarla todos los días de tu vida. Sí, quiero. Esther quiere recibir a Roberto como esposo y promete serle fiel en las alegrías y en las penas, en la salud y en la enfermedad, y así amarla y respetarla todos los días de tu vida. Sí, el matrimoni cristià se distingeix d'un matrimoni civil en què el matrimoni civil té un reconeixement, també com el té el cristià, a dins la societat, però no és un sacrament, no és una acció sagrada, sinó que és complir en la legalitat i en la formalitat de tenir una família establerta que, per tant, compleixin tots els requisits de la llei. Aposta, quan una parella opta per casar-se civilment, se li entrega el llibre de família. La gent ha pres aquesta opció de casar-se per l'Església, és el Jesús qui mos convoca, qui mos ha reunit. Per tant, intentant parlar o suscitar en ells qui és Jesús, quines referències tenen d'ell. Quan parlem de Jesús, a què els sona això? Si ha estat una figura que han anat treballant o han anat intentant conèixer durant la seva vida. I fins i tot, jo també afegiria que se'ls planteja quines experiències tenen amb Jesús o sobre Jesús. Bé, jo crec que el matrimoni religiós té més sentit que mai. Més que res perquè reclama autenticitat, autenticitat i compromís. Crec que hi ha una crisi, una por a comprometre-se de per vida, que les coses apareix que només són de manera momentània i el matrimoni és una aposta per això. Que passi el que passi, l'amor no passa, no? Més que... Per tant, és una opció radical. La gent, quan està plegat, hauria de canviar el pronom personal. Cadascú viu per separat, és meu, i quan estem en parella, no és meu, és nostre. I hem d'aprendre a compartir les coses i acceptar l'altre així com és, en lo bo i en lo dolent. El més difícil de tot pues, és estimar els defectes de l'altre. És una cosa que sovint ho solem dir i és... aconseguir estimar els defectes d'aquella persona, pues ja és
És el màxim. És, sí, perquè és la més difícil. Pels cristians, tot el que és estimar és fer present a Déu. L'amor és el que fa present a Déu. I quin amor més clar hi ha entre un home, que entre un home i una dona? Jo crec que és la manera, diguem-ne, més visual, més gràfica, més física de lo que és la donació total d'una persona cap a l'altra. Un viatge al desconegut, una cursa plena d'obstacles, apassionant aventura que emprenen milions de parelles en tot el món, que cerquen la felicitat, que els mou l'amor. És més fort que el foc, diuen els poetes, i més que la mà i el vent, més que la mateixa mort, diu la Bíblia. La paraula sagrament, que a vegades l'embullant, la definició és que és qualque cosa sagrada. No? I nosaltres, els cristians, pensant que s'unió de dues persones, un home i una dona, per tota la vida, és un acte sagrat, vol dir que hi participa una tercera persona, que és Jesús. I, a més, també ho he explicat molt bé, que el fet d'exercer no és el capellà qui casa, no és el capellà el que fa el sagrament, sinó que són les dues persones que se casen les que fan el sagrament, i el capellà l'únic que és un testimoni d'aquesta unió sagrada de dues persones. Per això, una de les coses que feim és convidar les parelles a que preparin la cerimònia, que triïn les lectures, els donem un breu folletes que diguem de les lectures que més amant que poden agradar i poden dir alguna cosa important a la celebració del matrimoni, els donem un parell de salms, algun cants que també podrien fer que la cerimònia fos guapa i verdadera. Així jo crec que un matrimoni no té per què sentir-se tot sol, sinó recolzar per la comunitat, recolzar per uns valors i a més fets de manera pública. En el matrimoni religiós i en el matrimoni canònic, els protagonistes són, i els verdaders ministres són, l'home i la dona que se casen. Jesús, el primer que va fer va ser envoltar-se d'un grup d'amics, d'un grup de seguidors, parla d'un projecte comunitari, per tant, no podem entendre Jesús sense l'Església, sense la comunitat. La imatge que tenen de Jesús és una imatge de fa temps enrere, de primera comunió, de catecisme, el que deia Montserrat, és una imatge que com no l'han treballat ha quedat un poc retrògrada. La nostra Església dins Manacor, la gent que fa feina per l'Església de Manacor, pues, des de Càritas, des del voluntariat de les persones que s'encarreguen en seus nens de primera comunió, de confirmació, preparant-se a catequesi. Això també és església. I tot això duent-ho, finalment, a la vida de parella, dins el matrimoni, intentar viure aquest valor que Jesús va transmetre. Com ha de viure un matrimoni cristià dins la vida de parella? En primer lloc, impregnat de l'amor de Jesús i sent-ne conscients de que ells estimen i que Déu els estima. En segon lloc, jo diria que l'amor ha de ser un amor generós, desinteressat, altruista, sacrificat. Aquesta paraula no està de moda, sacrificat, però entenc que un amor que és viscut intensament i que és compartit des de l'estimació, des de la fe, volia dir, des de la fe en Jesús, ha de ser aquest amor compromès, fiel, entregat, i per què no sacrificat? Quan nosaltres miràvem els nostres pares, veiem que per aventura el seu amor tenia moltes d'aquestes característiques. Avui, per desgràcia, hi ha matrimonis que també els tenen, però per desgràcia, per aventura n'hi ha que amb massa facilitat se rompen o se trenquen, perquè ha faltat precisament aquesta dimensió d'entrega generosa i sacrificada. Intentar portar una mica de llum o de contrast d'opinions davant d'una iglesi que els arriba molt a ells aquesta imatge de jerarquia, de Vaticà, d'una iglesi de luxe, d'una iglesi que se reclou dins el temple, dins el culte,
i intentar fer-los veure que ells també són església. Donar testimoni de que el sagrament es cal ficar-se més, de que se pot viure molt més intensament, de que les coses no se fan perquè sí, i arrel d'això expliquem una mica els materials que existeixen, quin significat tenen, què poden fer, com ho poden presentar davant d'un capellà, tota la simbologia que enrevolta el seu sagrament, què significa. Jo crec que, en poques paraules, el que fem és convidar a que puguin disfrutar encara més aquest dia. Superar les dificultats diàries, superar les dificultats que tenim, que això és inevitable, no hi ha cap parella, no tenim dificultats, no tenim un moment donat de baixada. Pues es trobar recolzament en l'altre i es complementen molt uns als altres. Tots ens enriquim i veiem que no són bitxos raros, sinó que tots més o menys com es passen les mateixes coses i hem d'aprendre, pues, a tolerar-nos, a acceptar-nos. Bé, jo crec que el curset és un element, no diré indispensable, però sí molt convenient per poder-se casar de cara a l'Església. Nosaltres l'hem anat reduint i ara farem una jornada intensiva, totalment intensiva, que dura un dia. Aquí on se toquen els aspectes, diguem, primordials perquè la gent sàpiga què significa casar-se per l'Església, quin compromís contraven i perquè ningú hi vagi enganat. És veritat que se tracten també temes que igualment els podrien tractar amb parelles que no se casen per l'Església, com pugui ser la relació entre elles. Pots tenir un matrimoni acompanyant durant tot el dia que en els novis els orienten el que pot significar aquesta relació de parella. Si tu no estàs aquí, ¿qué diablos hago amándote? Si tú no estás aquí, sabes que Dios no va a entender por qué te vas. Si tú no estás aquí, los hago amarte. Si tú no estás aquí, sabrás que Dios no va a entender por qué te vas. Si tú no estás aquí. Jo me dono absolutament a tu, tu te dones absolutament a jo, i junts construïm un nou futur. I aquí Déu està present. Tant si hi hagués un sacrament d'en capellà com si no hi hagués sacrament d'en capellà, Déu hi és. Unes persones que s'estimen, siguin creients, no creients, siguin de qualsevol religió, fan present sempre l'amor que se dona. Parlar de conflicte és parlar d'una qüestió inherent a la nostra vida social i la democràcia, deia un pensador, no és consens, és conflicte. El conflicte és una cosa consubstancial a la vida de relació, de parella, de feina, amb els seus pares, amb els seus companys. Acceptar els defectes de l'altra persona i també que quan estàs dins un conflicte de parella, pues, intentar recordar pues els bons moments positius que has passat amb aquella persona i que al cap i a la fi continues amb ella perquè hi ha una cosa que vos uneix, que és l'estimació d'un envers l'altre. No mos agrada parlar d'això de dir la teva família o la meva família. A intentar donar la passa de dir la nostra. Que enviem els pronoms també en aquest aspecte. La primera de tot, quan estàs en parella, has d'olvidar que pronom personal de és meu, sinó que és nostre. Avui en dia, els temps que vivim en la crisi econòmica, se'n veus moltíssimes parelles que arriben que no paren pur, que se troben
econòmicament, que veuen que estan agobiadíssims i no ho paren dur, però no ho paren dur perquè a lo millor no en parlen lo suficient, també. Una planta, quan tu la sembres, la veus créixer, l'ajudes, la bones, i quan tens un gran arbre, és preciós. Aquell arbre, pues, és el centre d'aquell jardí. Ara, llavors, un dia ve una ventada i el deixa pelat en aquest arbre. Si aquell arbre té unes bones rels i té una bona aferrar-se, aquell arbre torna a treure, i aquell arbre torna a sorgir, torna a ser tan viu com havia estat. És un exemple que considerem, sempre l'hem posat, i és molt hermós. Expectació. Sona solemne la música, compareix més hermosa que mai la novia, avança esplendorosa amb el blanc nupcial. Emocionat el noví, veu acostar-se a la que ha triat per companyera de la seva vida. Un instant màgic, més encara, és el preludi de lo sagrat. Se miren els ulls, intercanvien un gest de carinyo o tal vegada una besada. El plat fort és quan els parlem del matrimoni sacrament, de lo que significa casar-se per l'Església i de que han de tenir ben clar que el sacrament del matrimoni és acceptar, diguem, la llei de l'Església, per entendre'ns, que dit en poques paraules seria un amb una, amb fidelitat i amb amor de cara a tota la vida. El moment a on s'ha de anar acoplant les normes de convivència d'un i les normes de convivència d'un altre o de l'altre és, pues, un poc de conflicte, per mod que pots no acceptar certes normes que tu o que teva tenien molt estrictes, les normes més lliures que hi podria haver de cara a l'altra parella. Els conflictes nosaltres els resolem no perquè un guanya i l'altre perd o perquè un té raó i l'altre no la té. El perdó no té res a veure amb la justícia per nosaltres. I crec que Jesús, a més, mos deia el mateix. És a dir, quan t'estimes profundament una persona, la perdones, pensis que tens raó o pensis que no en tens, i l'altra persona també te perdona sense discutir qui ha tingut raó. Tot matrimoni cristià que suposa el sacrament és l'objecte de fe. Què vol dir objecte de fe? Vol dir que aquella persona està convençuda de que tindrà l'assistència de Déu a través del sacrament, cosa que no té el matrimoni civil. És una cosa que per nosaltres és molt important, i és posar a Jesús, posar a Déu com a testimoni de la nostra unió. I això és molt bo de dir, i considero que és un compromís bastant important. Nosaltres no seria el mateix no tenir un compromís davant tothom que estem casats, però sobretot davant Jesús i davant Déu. La idea era que casem-nos per l'Església per això, perquè Déu, Jesús fos testimoni de la nostra unió, i viure i crear una família amb els mateixos valors que Jesús ens va ensenyar. Aquest amor manifestat públicament davant la comunitat cristiana i elevat a la categoria de sacrament, si té la força i l'ajuda de Déu, pareix que té més garanties de que pugui persistir i mantenir-se durant tota la vida com a parella casada. El matrimoni cristià ens comprometem i ho feim perquè així ho sentim i així ho reflexionarem des de la nostra profunda creença en Jesucrist, tots dos, que valia la pena comprometre-nos davant Déu a tirar endavant un projecte de vida on, com a parella, seríem actius transformadors de lo que mos envolta, on, a més, transmetríem la nostra fe, que l'hem rebuda com un do. Tot això es queda molt poètic, però ho dic tal qual ho sent, que ho rebem com un do, ho transmetríem als nostres fills de forma intensa i de forma activa i compromesa. Intentar-me ser coherents. Nosaltres som creients i mai vàrem voler casar per l'Església. Jo el que no entenc de cap de les maneres és la incoherència, és a dir,
un home i una dona que ni saben i les importa completament poquíssim l'existència de Jesús, tenen avui en dia, la sortida de que se poden casar per lo civil. Si no creuen en Jesús, què fan a l'Església? Quines obligacions té una parella que se casa per l'Església? Bueno, jo, en primer lloc, diria ser conseqüent en el que ha celebrat. Per tant, no basta o no val casar-se per l'Església i demà no recordem més de l'Església. Significa tenir una continuïtat i un seguiment de Jesús. També suposa un compromís que accepten en llibertat els dos contraients, que és d'educar els fills que puguin tenir en la doctrina de l'Església Catòlica i en el seguiment de Jesús. Per tant, el compromís és de fer-los i llavors educar-los en els valors de la fe cristiana i de l'Evangeli. Nosaltres, quan vàrem començar a festejar, que si mateix eren jovenets, estàvem molt vinculats doncs, dins un grup de joves, fèiem fins i tot voluntariat social, i era una cosa que ens sentíem pues, molt bé i cada vegada necessitàvem més d'implicar-nos. Per mi, el fet d'haver-me casat per l'Església, en certa manera, va ser com una culminació, que no vol dir que s'acabés, sinó això continuava, però de poder dir, juntament amb la meva parella i davant de la comunitat, que volíem ser fidels del nostre amor davant Jesús i continuar amb aquest projecte de vida que des de jovenets varen començar. Bé, no sé si té massa coses a afegir el que la Mònica ha dit, però si era aquest estil de vida que Jesús mos va proposar i en el qual mos vàrem adherir fa molt d'anys, que hem intentat viure dins la nostra vida de fadrins, d'amics, d'estudis, clar, també vàrem voler dur això davant la comunitat i sobretot davant Jesús i davant Déu. De totes formes, quan celebrem la Mare de Déu, fem una trobada d'amics, de companys, d'amics i companys que volen fer a Jesús centre de la seva vida. I aquest és el sacrament del matrimoni. Fer de Jesús centre de la nostra relació, del nostre projecte, del nostre futur, de la nostra família. No hem de veure el matrimoni només com una unió de dues persones que se comprometen, sinó com un element transformador de la societat. És a dir, el matrimoni l'hem de projectar cap a de fora com a transformació de la societat. A través dels fills i de com estimar amb nosaltres els fills, però també a través de com a parella podem fer les coses. A Vall d'on jo rebé se poden casar beníssim i guapíssim per quedar el tema. Per tant, intentàrem ser coherents. Creiem en Jesús, mos casant per l'Iglesi, mos casant davant la comunitat cristiana, la meva família, la seva, els meus amics, els seus, sabien de les nostres creences i participaren, que n'hi ha moltíssim que no creuen en Jesús, però sabien que nosaltres sí, saben la importància que tenen i tots, i cada un hi van assallar a la festa, tots junts. Copy Houston, we've taken a look and we had seen them. 2-1-0 and lift off of... Dues naus espacials s'han donat cita a mils de quilòmetres de la Terra. Han entrat a la mateixa òrbita, ajustats els seus moviments i es disposen a juntar els seus destins. Són molt distintes i el seu acoplament ha de ser complet i suau. És una operació molt delicada. Una topada violenta o una rossada pot originar un desastre. Cosa parescuda succeeix més a prop de nosaltres, en el matrimoni. L'acoplament és menys espectacular i tècnicament més senzill, però requereix també atenció, bona comunicació i delicadesa. Aquest projecte de vida que volen dur endavant, que un dia varen decidir tirar endavant, no estan tots sols, vull dir, lo nostre no és només un contracte administratiu, sinó que el sagrament per nosaltres tenia aquesta vinculació, primer, amb un projecte, amb un Déu que Jesús ens va donar a conèixer, un Déu d'amor,
d'una mossa sense límits, i després sabem, això no ho volen fer tots sols. Serrada Samor és un llenguatge universal, és un llenguatge que val per tots aquells que han comprès que qui no s'adona a l'altre no és feliç i que la felicitat ve precisament d'aquesta donació. Comprenen bé que els cristians se volen celebrar en la presència de Jesús i de la comunitat. El sacrament, el fet de casar-se davant la comunitat, és això. Ens sentim part d'un grup de seguidors, de gent que durant milenars d'anys ha intentat viure aquesta aposta de Jesús per un regne de Déu que volen construir. Ara, amb això que ha dit en Montserrat, m'ha fet recordar que un dels darrers audiovisuals que feim quan treballàvem al sagrament del matrimoni, Jesús, a la parella que se casa, els diu que seáis muy felices, pero no vosotros solos. I és una manera de dir, herbera, la nostra felicitat és una cosa compartida i les portes de casa nostra i la nostra persona està oberta a poder arribar pues, a tota la gent que pugui necessitar de nosaltres. I nosaltres donar una mà a totes aquestes persones pues, que tenim al nostre costat. Intentant viure de la manera així com pensant millor, que no som perfectes, sabem que no ho fem tot bé, però intentant que tot, inclús els de l'altre, que
donant-los unes pautes i que sigués quin... la nostra manera de ser, la nostra manera de pensar. Com a experiència personal, pues, no canviaria aquest model en aquest moment per qualsevol altre. És un model que a nosaltres ens funciona, que convidem a tota la gent que vulgui que faci aquest camí de conviure amb parella, de formar una família, pues, a seguir aquest mateix model, i és tenir fe, és tenir una estimació, és tenir una educació cristiana, i no res més que això, és tan senzill com això. Mare Déu, que alimenteu tots els ocells del nostre bosc, o penyegui la nostra taula, el nostre pa i el nostre espai. O Pare Déu, o Pare Déu, que alimenteu tots els ocells del nostre bosc. Un cristià comprèn que això no és ni fermetzar, ni desfermetzar, ni perdre la llibertat, sinó construir llibertat plegats amb un company nou, que és Jesús, amb un estil nou, que és l'amor de parella, i amb un futur nou, que és construir nova família, nova comunitat, nou futur. Un matrimoni cristià no és un bolet aïllat que se tanca dins la seva pròpia llar i vivint el seu amor només dins la dimensió cap a dins de la família, sinó que entenc que aquest matrimoni cristià forma part d'una comunitat cristiana que l'ha acollit, que li ha regalat a través de l'Església el sagrament del matrimoni i, per tant, que s'hauria d'inserir també en qualque grup. Ja sé que això és l'ideal i que moltes parelles no ho fan ni ho faran, però estaria bé que s'inserissin, s'integrassin en qualque grup d'església amb una actitud participativa.
Som humans i som dèbils i l'amor en principi hauria de ser estable i durar de cara a tota la vida, però això no sempre és així. Crec que hem de ser comprensius amb aquestes famílies i que la nostra tasca, a mi com a prevere també, és acompanyar-los si m'ho demanen la seva ajuda, aconsellar-los i pregar a Déu perquè això se faci de la millor manera possible sense ruptures que suposin un trauma massa gros. Així i tot, sempre hi ha un sofriment quan hi ha ruptura o quan hi ha separació. El matrimoni religiós segueix estant en vigor i segueix sent completament vàlid per a la societat del segle XXI? Clar que sí, perquè és un testimoni de que la mona passa, de que passant les persones, però que no sàpia la fi, el que triomfa és l'amor. Si miramos alrededor, parece que nuestra sociedad vive de espaldas a Dios, o como mínimo pasa de él. El consumismo, el progreso técnico y científico, la satisfacción instantánea de los placeres, la superficialidad de la vida han absorbido el sentido de la espiritualidad, de la trascendencia y de la religión. Dios no hace falta, se puede vivir sin él. Tal vez Jesús nunca existió. Sin embargo, 2000 años después, su persona sigue siendo un motivo de discusión y debate. Este es el Jesús que os presentamos, un Jesús amigo, cercano, que nos acompaña, que nos hace felices y con quien compartimos nuestra vida. A modo de conclusión te queremos preguntar, ¿cuál es el Jesús que tú conoces? ¿Cuál es el Jesús a quien tú amas? ¿Cuál es el Jesús que tú sigues? Solo tiene sentido casarse por la Iglesia, celebrar el sacramento del matrimonio, creer que Jesús bendice vuestro amor de pareja si lo conoces, lo amas y le sigues. I pray you'll find your light nel cuore resterà and hold it in our heart a ricordarci che when stars go out each night l'eterna stella sei nella mia preghiera let me speak with your grace give us grace to praise sogniamo un mondo
us with your grace. Give us faith somewhere.